Les obres a la carretera C66 han deixat al descobert diverses troballes arqueològiques que aquests dies s'estan estudiant. Al municipi de Serinyà s'han trobat tres sitges ibèriques i un gran retall de terreny on s'han trobat molt material i que estarien datades d'entre els segles III i I abans de Crist. IPAT Serveis Culturals s'encarrega de les excavacions. Aquest indret hauria estat en un camp de sitges on es guardava el gra. En el seu interior s'han trobat ceràmiques datades de finals de l'època íbera, fins als inicis de la romanització de la península. També s'ha trobat restes d'àmfores, fragments d'utensilis de cuina i de vaixella de parets fines. I és que, segons explica la responsable dels treballs arqueòloga d'IPAT Serveis Culturals, Roser Arcos, quan les sitges van deixar de fer-se servir per guardar el gra, es van utilitzar ja per llançar-hi el material que s'ha conservat fins ara i que permet datar les restes arqueològiques. Trobem àmfora, molta àmfora, tant àmfora ibèrica com romana, àmfora greco-itàlica, ceràmica de cuina africana, ceràmica de vaixella comuna ibèrica i romana, sobretot d'època republicana. Fragments de campaniana, que són fragments d'importació, i teula. I és bàsicament el que trobem. Alguna escòria de ferro també hem trobat i una altra peça per llaurar els camps. A banda d'aquestes restes, és probable que el jaciment sigui més gran i que es veiés afectat pel traçat de la carretera C66. I simplement tenim aquestes restes perquè són les que queden afectades per l'obra, que tenim les estaques, que són les que ens marca la zona d'afectació, d'acord? I és possible doncs, que més enllà es trobin altres restes. Jo crec que el jaciment anava més en direcció a la carretera, queda tallat per l'antic talús de la carretera, i probablement el jaciment anava en aquella banda i quan van fer la carretera antiga doncs, ho deurien eliminar. A banda d'aquestes troballes, també s'han localitzat restes d'una casa forta medieval al veïnat de Fares, de Sant Ferriol, datades entre el segle XI i XIII. Tot i que hi havia documentació de l'època que parlava d'un indret d'on es cobraven els tributs per anar de Besalú a Banyoles, la seva localització era desconeguda. Els sondejos indicarien que es tracta d'un edifici de 500 metres quadrats, si bé la part de la carretera en obres que s'ha hagut de desviar afecta una zona annexa. En aquest punt també han aparegut dos esquelets d'individus joves que caldrà estudiar. Tot el que no es fa servir, si hi ha una ceràmica que s'ha trencat, doncs allà. I normalment, ara perquè està bo...